El grup zoològic dels mol·luscs comprèn més de 100.000 espècies. Moltes tenen una gran importància ecològica, econòmica i fins i tot sanitària, ja que algunes poden transmetre malalties. Inclou organismes amb una gran varietat de formes, mides i cicles biològics. Les seves mides són molt variables, ja que n'hi ha des d'espècies que mesuren pocs centímetres fins a d'altres que tenen diversos metres de longitud. Els cefalòpodes, és a dir, pops, sípies i calamars, són alguns dels tipus de mol·luscs que es troben en les aigües de tots els mars. Aquest animal que estem veient és un pop roquer. Es troba a la porta del seu cau, on té preparades algunes pedres que utilitzarà per tapar l'entrada i dissimular la seva presència. La sípia és un altre cefalòpode. El seu cos aplanat està envoltat per un mantell que fa servir per nedar i mantenir-se quieta dins l'aigua. Com en tots els cefalòpodes, la regió del cap està ben diferenciada. Hi destaquen 2 ulls i 10 tentacles, 8 de curts i 2 de més llargs que utilitza per capturar les preses. La coloració de les sípies és de tons marronosos, però la poden modificar per adaptar-la al color del fons on es troben. De vegades, per tal de capturar preses o fugir de depredadors, ha de nedar amb més velocitat. Per aconseguir-ho, expulsa aigua violentament per una obertura corporal anomenada sifó. És per aquí també per on els cefalòpodes alliberen la tinta quan algú els molesta. Es tracta d'una substància de color fosc que forma un núvol al voltant de l'animal. Això li permet fugir sense ser vist. En època de reproducció, cap a la primavera, es pot veure com els mascles presenten una coloració de ratlles molt característica. Durant l'aparellament, el mascle introdueix en la femella l'anomenada càpsula seminal, on es troben els espermatozous que permetran fecundar els òvuls. Després d'unes hores, les femelles dipositen els ous sobre algues o altres elements resistents que trobin al fons del mar. Els ous eclosionaran al cap de 2 mesos aproximadament. D'ells en sortiran petites sípies d'aproximadament 1 centímetre de longitud. En molts indrets rocosos del litoral, allà on trenquen les onades, hi viuen els musclos. Són una de les espècies més conegudes del mol·lusc de la classe dels bivalves, és a dir, mol·luscs que tenen una closca formada per 2 valves dures que protegeixen les parts toves del cos de l'animal. En un dels extrems, aquestes valves estan unides per estructures elàstiques. Entre les valves també hi ha uns músculs molt potents que permeten a l'animal separar-les o tancar-les quan vol. La closca dels mol·luscs, segregada per cèl·lules que hi ha als teixits del mantell, està feta bàsicament de carbonat de calci. Els bivalves aquàtics fan circular aigua contínuament per l'interior de la cavitat on hi tenen les brànquies. Això els permet respirar i, a la vegada, alimentar-se de partícules de matèria orgànica i organismes planctònics. Aquesta altra espècie, les nacres, són els bivalves més grans que hi ha a les nostres aigües. Alguns exemplars poden viure molts anys i arribar a fer gairebé 1 metre de longitud. Així com hi ha espècies de bivalves que viuen unides al substrat, altres, sobretot les que viuen en fons tous, poden realitzar desplaçaments curts. Es mouen tant horitzontalment per sobre del fons com verticalment. Aquest mol·lusc es desplaça obrint i tancant les valves ràpidament. Això crea unes forces cap enrere que li permeten desplaçar-se alguns metres de distància fent salts. Moltes espècies de bivalves s'enterren a la sorra. És el cas d'aquesta navalla.
Però hi ha bivalves que es desplacen per damunt de la sorra i que també s'hi enterren. Aquestes cloïsses poden arrossegar-se damunt la sorra gràcies a l'ajuda del seu peu musculós. Quan troben el lloc adient, s'enfonsen de nou dins la sorra, deixant a la vista només els sifons. Un altre grup de mol·luscs són els gasteròpodes. Aquests animals tenen la zona del cap ben diferenciada, un peu musculós que els permet desplaçar-se i una closca que en alguns grups s'ha reduït o fins i tot ha desaparegut. Molts gasteròpodes tenen la capacitat de retraure's dins la closca. És curiós observar com en la part de fora del peu moltes espècies tenen una estructura circular més dura, l'opercle, que serveix per fer una mena de tap que els protegirà quan s'amaguin dins la closca. Per a moltes espècies, sobretot per a les que tenen closques grans i pesades, com és el cas d'aquest cargol de punxes, desplaçar-se pel fons significa haver de fer una gran despesa d'energia. La compensació a aquest esforç és que sempre tenen on amagar-se quan hi ha perill. En aquestes imatges es poden observar els tentacles de la zona del cap, on els gasteròpodes hi tenen els ulls. També hi ha mol·luscs gasteròpodes que no es poden moure. No ho semblen, però aquests tubs sòlids units a les roques del fons també són gasteròpodes. La diferència és que després d'un curt període de vida planctònica, les larves d'aquestes espècies arriben al fons i es mouen damunt del substrat. Quan troben un indret amb les condicions adients, desenvolupen una closca en forma de tub que solden a les pedres del fons. Podem observar que també tenen tentacles a la zona del cap i un rudimentari opercle per protegir-se. També hi ha mol·luscs gasteròpodes que no tenen closca o que en tenen una de molt reduïda. Són els opistobranquis, coneguts també com a llimacs de mar. Aquests animals tenen dos tentacles olfactius a la zona del cap, anomenats rinòfors. La part dorsal o de l'esquena del seu cos està recoberta pel mantell i, a més, tenen un peu que els permet moure's pel fons. L'absència de closca fa pensar que es tracta d'organismes que estan molt desprotegits davant els depredadors, ja siguin altres invertebrats o peixos. Però res més lluny de la realitat. Aquests animals han desenvolupat diferents mecanismes de defensa. Per exemple, segreguen substàncies tòxiques o de gust desagradable o bé acumulen elements urticants amb els quals dissuadeixen els seus possibles agressors. Moltes espècies tenen coloracions vistoses. No deixa de ser una manera d'advertir a altres organismes de la seva perillositat. Dins el grup dels opistobranquis hi ha algunes espècies que són herbívores i altres de carnívores que s'alimenten sobretot de nidaris i esponges. A més de les classes de mol·luscs vistes anteriorment, hi ha altres grups amb un menor nombre d'espècies. Un exemple en són els poliplacòfors, que viuen amagats entre les pedres i les roques del fons. Un altre d'aquests grups és el dels escafòpodes o ullals d'elefant, que es troben enterrats a la sorra. Els mol·luscs poden viure en una gran varietat d'ecosistemes del nostre planeta. Entre els organismes marins hi ha mol·luscs que viuen en el bentos, però també hi trobem espècies pelàgiques i planctòniques. Malgrat tot, la majoria d'elles formen part del plàncton marí durant l'etapa larval. Hi ha moltes espècies que viuen en llocs fàcilment accessibles per a les persones, fet que en permet la seva observació. De tota manera, això s'ha de fer amb precaució, ja que sovint es troben sobre les relliscoses roques del litoral.